Maria, us agradaria conèixer els trucs d'un dels millors escriptors de la història? Doncs en aquest llibre, Zen en l'art d'escriure de Ray Bradbury, els trobareu. Així que, comencem! El llibre és una recopilació d'articles, assajos que va fer en Ray Bradbury sobre l'ofici d'escriure i bàsicament és un llibre que jo trobo que és molt inspirador. Evidentment, en aquest llibre no hi ha una fórmula màgica de com escriure, de fet ni en aquest ni en cap, però el que sí que et farà venir és ganes d'escriure. O sigui, això t'ho asseguro 100%, et farà venir ganes d'escriure. I quins són els trucs del Ray Bradbury? A mi em van dir a la miniatura, posava que hi havia trucs i anava per davant del vídeo, però els trucs de Ray Bradbury no estan els trucs, vull els trucs. Vale, ara dono els trucs. Pesau, ets molt pesau. Doncs comencem pel truc número 1, que és escriu amb engrescament. Traduït a la resta de mortals seria passa-t'ho bé. Passa-t'ho bé escrivint. Passa-t'ho bé, és que em sembla molt fort que aquest consell de Ray Bradbury és exactament el mateix que dona John Cleese en el seu llibre Creativity, que també podreu trobar un vídeo amb la ressenya que he fet en aquest canal. I parlant d'això de passar-ho bé, hi ha un paràgraf aquí que m'agrada molt, però avui explota. Volen 1000 bocins, desintegra't. Els 6 o 7 esborranys següents seran pura tortura. Per això mateix, per què no gaudeixes del primer esborrany? És que és fort perquè això és un assaig de 1973 i 50 anys més tard segueix igual de vigent. What? Truc número 2. En la rapidesa està la veritat. Què ens vol dir Ray Bradbury en això? Pues que com més ràpid escriguis, més sincer seràs, hi haurà més veritat en el que escriguis i si escrius ràpid, escriuràs d'instint, no passarà pel pensament, que és on està el dubte, i és on deixem de ser autènticament nosaltres. Truc número 3. Fes llistes. Per ell, bàsicament, fer llistes era una manera de conèixer-se millor. O sigui, fer llistes ho heu d'agafar com conèixer-te, descobreixer-te personalment. Ell, les llistes que feien eren possibles títols de contes, paraules que li agradaven, adjectius. Llavors, a partir d'aquests títols, intentava crear una història. Per exemple, a mi hi ha una que m'agrada molt, que és l'esquelet, que amb la paraula l'esquelet va crear un conte que era un senyor que anava a la consulta del metge i llavors descobria que ell a dins seu tenia la cosa que més por li feia en el món, que era un esquelet. What? I el tercer truc ens porta directe al quart, que és mira dins teu. Cada persona és única i diferent, especial. I això no ho dic en plan, ui que hippie és el Toni, ui quants llibres de Jorge Bucay ha llegit, no. Això és ciència. Això és ciència. La originalitat està en ensenyar-nos aquest punt de vista únic i original que tens. Com el foraster, que diu que tot el món té una entrevista. Sou molt bona gent. Però és veritat, tot el món té una entrevista. Així que parla'ns de les teves pors, parla'ns de les teves misèries, parla'ns dels teus desamors, dels teus grans amors, de les teves passions, de les coses que t'agraden de petit. Parla'ns de tu. Parla'ns de tu. Si ho dius 2 cops, com que li dona més poso, no? De fet, té una frase preciosa a la pàgina 137 que diu: som tasses que s'omplen contínuament, en silenci. Es tracta de saber com ens hem de tombar perquè es vesin coses precioses. Ma que cosa! Ma que cosa! Que bello, que bonito. Truc número 5. Construeix tensions. Aquesta és bastant clara. Si totes les històries que creïs has de crear una tensió que hauràs de resoldre. És a dir, no m'expliquis un acudit, una premissa, si no té remat, no me la resoldràs perquè no riuré, i no em fiquis un remat si abans no m'has construït una tensió perquè tampoc riuré. És a dir, necessito que em construeixis una tensió, una premissa que em generi una tensió i un remat que ho resolgui. Truc número 6. Les idees són com els gats. Vet aquí el gran secret de la creativitat. Les idees s'han de tractar com els gats. Has de fer que et segueixin. Si proves d'acostar-te a un gat per agafar-lo, no t'ho deixarà fer. Truc número 7. Treballa, relaxa't i no pensis. Què ens vol dir exactament amb això? Doncs que treball és fer callo, és fer múscul, és tenir l'hàbit. Vale? Per què ens serveix treballar? No per una cosa estranya, simplement és per automatitzar, com quan estem aprenent a conduir. Quan ja hem après, ja hem automatitzat aquests procediments, llavors ens podem relaxar. Quan ens relaxem és quan pot sortir la nostra essència, el que som nosaltres. I llavors, en el moment en què t'has relaxat,
i et ve una idea que et diu Ray Bradbury, no pensis, perquè la rapidesa és veritat. Com més ràpid escriguis, més veritat serà el que tu escrius, perquè hi haurà menys censura. I per acabar us volia fer un regal, que és un exercici que proposa Ray Bradbury en el llibre, que diu: així de senzilla és la meva fórmula. Què vols més que res al món? Què t'agrada o què detestes? Crea un personatge, com tu mateix, que vulgui una cosa o que la detesti de tot cor. Dóna instruccions de funcionament, engega'l, llavors segueix-lo tan de pressa com puguis. El personatge, en el seu gran amor o en el seu gran odi, t'empenyarà fins al final de la història. Si us ha agradat el vídeo, ja sabeu, doneu-li el like, subscriviu-vos, doneu la campaneta perquè us avisi de propers vídeos i feu totes aquelles coses que us diuen els vostres youtubers de confiança. I jo per avui ja he acabat, ja em relaxo, així que... Oh, quin mal esquena, nen! Oh, oh! Mira, estiro pit, obro pit. Ciao, ciao, i que Déu us beneeixi.